tots i benvinguts a l'Auditori Paulo Freire. Com cada any anem a celebrar el Nadal de la manera que més ens agrada, fent música. Una Nadala o cançó de Nadal és cançó, la lletra de la qual fa referència al Nadal o a l'hivern. En general, algunes de les cançons que es canten habitualment per Nadal eren en origen cançons de bressol, és a dir, cançons per a dormir els xiquets més xicotets. Gaudiu del concert, us demanem silenci i, per favor, apagueu els vostres telèfons mòbils. Els alumnes de primer, acompanyats pels seus germans de tercer cicle, els oferiran una Nadala recopilada en Agres, un xicotet poble valencià situat a la comarca del Comtat. La cançó ens parla de la tradició d'anar pel carrer cantant Nadales i arreplegant diners i dolços típics, l'aguinaldo. Un fort aplaudiment per a tots.